Hola, bona vesprada a tots. Com sabeu, avui és un dia molt especial, tant per a l'Ajuntament com per a tots els del poble, ja que molta gent doncs, estava esperant aquest dia que fos el de la proposta perquè volíem veure com havia quedat el resultat de tot allò que havíem escollit en els tallers que hem realitzat. Des de l'Ajuntament volíem agrair a tota la gent que heu col·laborat, que heu portat imatges, que s'heu implicat un muntó, i també a l'equip del Tres Tanques, sense ells tampoc seria possible portar endavant aquest projecte tan important. Creiem que per a ser la primera vegada que esteu participant tots, heu participat molt, i d'anar avant, des de la meva regidoria de Participació Ciutadana i Manteniment d'Edificis, vos demano que cada vegada que fem un acte s'impliqueu, perquè el resultat de lo que opineu tots els de Castelló arribarà a lo que aneu a veure a continuació. I res més, dir-vos que vos deixen l'equip mentrestant, perquè més val una imatge que mil paraules. Bueno, moltes gràcies a tots i a totes per vindre a la participació en primer lloc, per haver participat, totes les persones que heu participat en els tallers, i també per, pues, bueno, per estar així en aquest lloc també tan bonic que té el poble, que bueno, si també avui serveix per aprofitar aquest nou espai rehabilitat, pues, és una raó més. I bé, anem a començar, anem a dividir un poquet la presentació en dos tramos. Jo vos explicaré el que han sigut els tallers i els resultats que hem tret d'aquests tallers, i després Irene vos comentarà la proposta que ha resultat d'aquestes conclusions. Com vos comentava, un dels primers objectius de l'Ajuntament era rehabilitar el Califòrnia, però n'hi havia que fer-lo entrellat, i per això va sorgir la idea de fer aquests tallers participatius, perquè totes les persones poguereu participar en les decisions que poquet a poquet hem anat prenent per desenvolupar el projecte. Vegem que algunes persones així que vareu participar en els tallers, però vos anem a explicar un poquet el que varem treballar. En el primer taller de debat varem tractar quatre temes principals. Varem tractar l'edifici, sobretot en el patrimoni i la identitat, les activitats i els usos, la sostenibilitat i el confort, i la gestió i el manteniment. D'aquests tallers varem traure una sèrie de conclusions. El primer taller, una de les coses més rellevants que totes les persones que vareu aplegar als tallers vareu comentar era la importància dels palcos, d'aquest tema de les llotges. El segon element que a la majoria de les persones vos produïa certa inquietud era el mur mitger que dividia a dia d'avui el Califòrnia en el que és la discoteca i la zona del cine. Un altre element que quan vareu veure les fotos de la rehabilitació moltes persones vos produïa un poc de tensió era l'excessiva presència del ferro. Vos vàrem explicar en el taller que aquesta solució era una solució correcta tècnicament, era una bona solució des del punt de vista constructiu, però que estaria bé pegar-li una revisió perquè intentara entrar altra vegada en l'imaginari que vosaltres teníeu. Un altre punt molt representatiu era la banda de la façana, que ens vareu comentar que sigui una part que es va quedar inacabada, que mai se va acabar de colmatar el cantó, i la major part de les persones que vareu assistir vareu apostar perquè se mantinguera aquesta part inacabada, perquè moltes, per exemple, persones comentàveu que aquesta també donava l'opció de poder veure les torretes de l'escenari. I una altra cosa en la que majoritàriament tots estàveu d'acord era que l'edifici mantinguera els accessos originals. Relacionat amb les activitats que la majoria de la gent apostava perquè se mantingueren era el tema del cine, del teatre, però totes les persones pràcticament reclamàveu que l'espai tinguera noves activitats. O sigui, volíeu mantenir l'edifici com un espai escènic, però també volíeu que passara alguna més. Entre aquestes activitats extres, com si diguem, vareu parlar de tallers, esports, reunions, també hi ha l'opció de xicotets mercats temàtics.
Aixina, com si diguérem, les activitats més valorades també del cap de setmana, altra vegada tornava a eixir cinema d'estiu, concerts, vull dir, n'hi hava com eixa dualitat entre unes activitats més escèniques i unes activitats, com si diguérem, més d'oci però de reunió. I una de les activitats que pràcticament la majoria vareu dir que no volíeu que n'hi haguera en el cine eren discomòbils. L'altra taula se va parlar d'un tema molt important, que és el tema de la sostenibilitat, perquè el California, bueno, jo crec que la majoria heu tingut la possibilitat d'entrar pràcticament, és un edifici principalment exterior i a dia d'avui, en la situació climàtica que tenim, és molt important atendre a aquestes necessitats. Per tant, tots, la majoria de totes les persones que vareu vindre, pensàveu que era molt important atendre a aquesta emergència climàtica i lo fonamental per a vosaltres era que aquest espai tinguera zones d'ombra. Relacionat amb aquestes zones d'ombra, vareu entendre que era molt important que la possibilitat de que n'hi haguera vegetacions, vareu entendre que era un espai exterior i que com a ser un espai exterior podria haver certa presència d'arbres o plantes que consideren rehabilitaren i reanimaren aquest espai. I sobretot també molt important, per lo que deia abans, de que ja és un edifici que ja porta una trajectòria de rehabilitació, tots enteníeu que era una proposta adequada i que este nou projecte el que devia fer era continuar en aquesta línia que se'ls començava i que, com si diguérem, gastar-la com una base perquè el projecte siguera en camí. En el tema de la gestió, la majoria de la gent va coincidir en que la gestió de l'edifici devia ser una gestió coordinada entre l'Ajuntament i el veïnat i en un horari per activitats. I tots, pràcticament, desitjàveu que l'edifici funcionara tot l'any. En totes aquestes debats, totes aquestes idees que vàrem tindre, vàrem passar al segon taller. En el segon taller vàrem dividir-lo en dos tallers principalment, que era com veieu ahir, vàrem centrar-se en el patrimoni i vàrem centrar-se en les activitats i els usos. Bueno, el tema fonamental del patrimoni eren els palcos. En els palcos vaig ir com de l'opció més vota, l'opció de que en la planta baixa se recuperaren els palcos en una presència de vegetació i que en la planta primera tinguera algun tipus de revestiment que donara una imatge més similar a la que n'hi havia antigament. El mur mitger va aparèixer la possibilitat de generar un tapís verd que poguera, com si diguérem, suavitzar aquesta imatge de mitgera que la divisió havia generat. Un altre punt molt important que moltes persones vareu assenyalar siguen tot el pati de butaques, totes les línies ceràmiques que n'hi ha en la platea que van marcant les files i tots desitjàveu que aquestes línies també se conservaren. I un altre punt que també varem entendre important és quan es va fer la divisió de l'edifici, els palcos de darrere se quedaven inaccessibles per culpa de la mitgera. Per tant, també vàrem entendre que era necessari que aquests palcos tornara a tindre accés des del pati de butaques perquè altra vegada aquest circuit, com si diguérem circular, es tornara a produir. I també va eixir la idea de la possibilitat que des del pati de butaques es poder accedir directament a l'escenari per presentacions o qualsevol tipus de celebració. I serà des del punt de vista patrimonial i ara entravem en el tema de les activitats, que sigui on més n'hi hagués també un poc de debat. Volíeu un espai molt flexible, volíeu un espai que sí, que es pogués fer cine, que es pogués fer teatre, però que passaren a tres coses. Un espai que tinguera ombra, el més important d'aquest espai era un espai d'ombra. I també un espai còmode, o sigui, enteníeu que tenia que ser un espai on que la gent anara es sentirà a gust, que no patirà calor, que tampoc patirà fred, vull dir, un espai exterior agradable en els temps que corren. Entonces, en aquestes idees va aparèixer la idea de tindre una zona verda en unes zones d'ombra i una zona d'escenari en uns toldatges.
Les activitats més valorades en esta zona d'ombra, o sea, la manera d'afrontar estos espais verds era a través de mercaeig, però també sorgia la possibilitat de fer cinema d'estiu, jocs infantils o reunions. Vull dir, ixa zona, com si diguem, més verda, era un espai molt flexible per a vosaltres. Tota esta reflexió també venia perquè quan vos vàrem explicar les activitats, el California a dia d'avui i quan es va fer tenia un aforament d'unes 1.000 persones. En el taller també vàrem estar treballant que a dia d'avui, per exemple, així en Castelló, l'acte més multitudinari pot aplegar al voltant d'unes 500 persones. Clar, l'edifici es quedava molt per damunt de les necessitats de dia d'avui del poble. Per tant, molta gent també entenia que el projecte el que devia fer era reduir aforament en el sentit de presencial, com si diguérem, per guanyar aforament en un altre tipus d'activitats. Entonces, és quan apareixia aquesta dualitat de tindre un espai d'atenció al públic escènic i un espai més flexible. I bé, ara Irene vos presentarà la proposta. Vos vaig a contar l'avantprojecte en tot el que ha contat ja Xavi, en totes les conclusions. I el tema de l'avantprojecte per a nosaltres, ja quan acabem de fer els tallers, és dibuixar. Nosaltres som arquitectes i ens posem a dibuixar i recollim totes les qüestions que vosaltres heu expressat en els tallers. Era important tres punts fonamentals i era que se recupera el California, però el California té que adequar-se a les necessitats actuals en temes d'activitats i d'usos de les veïnes i dels veïns de Castelló. I també per el tema del context d'aquesta emergència climàtica, clar, tenim que rehabilitar, restaurar edificis, però aquests edificis tenen que tindre en compte el tema del calor, el intentar mitigar l'aïlla de calor, el tema de l'aigua i de com recuperar l'aigua, el tema de l'energia i totes aquestes qüestions, i damunt tot això mantenint aquesta identitat i aquesta representativitat, vale, que ja té l'edifici. La façana o l'exterior, no? Que era el que vos ha comentat abans, Xevi. Així hi havia primer el tema de lo que eren aquestes parts inacabades, però mos dieu, però no les acabeu si se van a tapar les torretes, que les torretes són boniques i les volem veure. El tema també dels accessos, estos són per el carrer Sant Josep, estan els accessos originals de lo que era la banda darrere de l'edifici. Este era l'accés dels artistes i aquell era l'accés del públic, i després està l'accés per el carrer Pere Calp. Després també mos dieu que a veure com ho fèiem per a que la transició en lo que ja estava fet, que està enfoscat i pintat, i el que mos dieu que era que mantinguérem que realment aquest edifici, l'acabat, era un acabat d'atobó, que no estava acabat damunt, que realment quedara bé. Així també vos ensenyo aquesta primera imatge. Ahir n'hi havia un cos que es va llevar perquè evidentment n'hi havia perill. Això és com estava abans, ara aquest cos ja no està. I en el projecte original, que és el que se marca i baix en taronja, era aquest mirador que estava previst en primera planta en el projecte de l'arquitecte original. Nosaltres, quan ens posem a dibuixar, el que volíem, com veieu en aquesta imatge, volíem recuperar aquest cos del mirador, enfatitzar el que eren els dos accessos del carrer Sant Josep i la banda de lo que és el cantó, no acabar-la, però sí prolongar d'acord com una línia de cornisa. Utilitzar també, que és el que veieu en taronja,
la celosia de la mitja lluneta que està tant en la façana principal com estaven abans en els huecos dels cantons. Tot el que proposàvem, vale, bàsicament és una peça que és netejar el material, deixar-lo en cru i que realment s'entenga com estava abans, que per unificar el que ja n'hi ha fet i el que es fa ara, es fa el sòcol també enfoscat i s'enfatitza en el nom del California el que són l'accés principal i l'accés dels artistes, i es genera també en blanc i en la celosia el que és el mirador en la primera planta. El cantó es prolonga aquesta línia de cornisa per realment també arriostrar i perquè estructuralment necessitem estabilitzar aquests murs d'ahí dalt, però s'allibera, tot aquest espai queda alliberat perquè es puguen veure les torretes de la banda de darrere. El tema de les llotges, com ja ho ha explicat, com s'ha explicat abans, el que plantejàrem en aquest taller eren aquestes tres opcions i al final vareu elegir la suma ni de la majoria, vareu elegir la suma de la B i de la C, que era traure, recuperar, sense tocar el que n'hi ha, sinó afegint, recuperar les llotges en curva en la planta baixa i en la planta primera la presència d'element verd, i en la planta primera deixar el tros de lo que és barana i el tros de lo que és l'opac. Bueno, estiguem fent alguns dibuixos que ensenyarem en els tallers, i nosaltres quan ens posem a dibuixar, dibuixem aquesta imatge. I és una imatge en la que intentem que vosaltres recupereu en lo que n'hi ha, afegir i recuperar lo que són eixos llotges redones en la planta baixa, en jardinera, en l'espai que queda entre les dues, en la banda de dalt, en element més opac, i si es donen compte intentant també entendre que siga un espai sempre agradable i confortable i que el reconegueu com abans. Aquesta és una imatge de com quedaria fetes aquestes intervencions. Bueno, vegeu en l'espai que queda entre el que n'hi ha i el que fem, és un espai que es deixa per a l'element verd, per a les jardineres. Una altra qüestió era aquest mur de divisió de les dues parts de l'edifici, que clar, quan tu entres, clar, ara entres per Sant Josep i quan entres a l'edifici, tu el primer que veus és el mur mitger, perquè abans l'accés estava per el carrer Sant Vicent i quan entraves tu veies l'escenari, però ara no és així. Ara s'entra per l'altre carrer i això és la imatge. Tots estàveu d'acord, bueno, això no ho vaig a tornar a repetir perquè ja ho ha contat Xevi, en el tema d'intervindre en el mur, de que de les llotges en planta baixa es poguera arribar al pati de butaques. Es varen donar opcions en el tema de que fora un mur verd mesclat també en un element mural, inclús que poguera tindre una barra o deixar les tomes perquè se pugui posar una barra mòbil en un moment donat per si n'hi ha algun tipus de vent o el que siga que puguen servir begudes, no, a lo millor no cafè, però sí que puguen tindre begudes i demés. I en tot això també es posarem a dibuixar per veure com podia ser aquesta imatge final de realment entendre aquest mur com un mur verd que poguera tindre la barra, com veieu, que tingueren llocs també per poder sentar-se. I ahir, bueno, es veu per la banda de darrere de la planta baixa, la llotja sí que hi ha unes escaletes per baixar a aquesta banda del pati de butaques. Aquesta seria aquesta imatge, ja d'aquesta banda de darrere, que ja canvia, perquè ja no s'entén com un mur mitger, sinó que s'entén com un espai per a poder estar, per a poder sentar-se, inclús per a que els xiquets puguen estar també, perquè el que sí que intentàvem, i vosaltres també ho havíeu transmetre, era
que l'espai fos un espai inclusiu, que no deixara fora ningú, que tinguera en compte a la gent major, però també als xiquets i a la gent jove i a les famílies que volen anar a passar una estona i poder gaudir tots d'aquest espai. I com veieu, no? Hem fet ahir ja una mescla. El tema de la renaturalització o el confort, perquè ara a veure, ho escoltareu molt, el tema de renaturalitzar, perquè la presència de l'element verd de la terra és important. I és important perquè intentem baixar graus en el lloc on estem. Si estem rodejats de formigó o estem rodejats d'asfalt, cada vegada fa més calor i cada vegada passem pitjor. Sobretot en l'espai central, no? L'espai de la platea, del pati de butaques, del tema d'incorporar els arbres, d'incorporar un element verd més baix i d'incorporar el tema de l'ombra. Els arbres, perquè els palets que veieu ahir serien els troncs dels arbres, estan col·locats perquè estan estudiats les visuals perquè des de les llotges i aquests arbres no tapen les visuals, però això estan col·locats bàsicament en forma de triangle. Després també manteníem aquestes línies de ceràmica, que és el que ens dieu, però aquestes línies de ceràmica, el paviment ja no és un paviment dur, no és un paviment impermeable, sinó que són paviments drenants, és terra, són tapissants verds i també són elements baixos de vegetació. I després la zona de lo que seria el toldatge és que com en la zona de davant, en aquesta zona no pot haver un element verd que te puga llevar tota la visual a lo que és l'escenari, ahí és on plantejàvem el toldatge per a que doni ombra en aquest espai d'ahí. En el tema que diem de recuperació d'aigua i de tot el que està passant, a veure, així doncs vaig a contar rapidet, ¿vale? Algunes coses que hem pensat que realment pensem que mitigarien 4-5 graus i aquesta zona d'estar en l'edifici. Una és el mur verd del mur mitger, que és aquest mur que es marca ahí. L'altra seria la zona verda en arbres de fulla caduca que donen l'ombratge fresc en estiu i en hivern entra el solet. Això fa que en estiu també, quan corre l'aire, eixe aire, l'element verd el refresca, que seria aquesta part. L'ombratge de les veles en el tema de tot el toldatge, que estaria motoritzat, i en sensors, que és eixe, en la zona que hem ensenyat abans. La recuperació d'aigües, que és important per a tots, de forma individual, en els edificis, en els espais públics, perquè, bueno, tots sabem que anem a tindre problemes en l'aigua. Entonces, la recuperació d'aigua en depòsit per a rec, perquè aquesta aigua la passem, es filtra i va al parrec i per a les descàrregues dels UVCs, dels vàters. En aquest cas, també la inclusió de jardineres, tant en les llotges com en el mur mitger, tubs d'infiltració, que són uns tubs que es col·loquen al voltant dels arbres, perquè així ens passa que plou poc, però quan plou, plou molt mal. I què passa? Que són molta aigua i que en un moment donat el subsol no pot en ella. Què passa? Que hem de posar els mitjos perquè realment l'aigua passi per aquest subsol. El posar els tubs és perquè directament passen a una cota molt més baixa del terreny, que són aquests d'ací, que estarien al voltant de lo que serien tots els lo que serien els arbres. Després sol drenant, i quan parlem sol drenant parlem de terra amb vegetació tapissant i paviments en junta oberta, que deixen passar l'aigua, un adoquinat de junta oberta. Ixe sol és ixe, que seria tot el sol del pati de butaques, i un paviment que siga reflectant. Un paviment reflectant és un paviment de baixa absorció i acumulació de calor. És a dir, necessitem paviments que no acumulen el calor.
I aquests paviments poden ser, hi ha alguns tipus d'adoquins o de ceràmiques que són de color clar i per els materials en els que les han fabricat no t'acumulen tant de calor, això que moltes vegades dius me puja el resol i te puja el calor i te puja de baix per cada dalt. I això seria també en tot en la zona paviment, o en les zones pavimentades. Temes de les activitats i els usos. Clar, ahir n'hi ha un punt fonamental que és el punt de l'escenari, és el punt focal. Realment l'edifici s'entén des d'aquest punt focal, que era que sobretot eren per el tema del cinema d'estiu. I després tenim l'altre punt ara, que és tot l'espai que queda en el pati de butaques. Clar, ahir l'activitat del cinema era una activitat que tots teníeu clara i la teníeu present, després també o teatres o concerts, jocs per a xiquets, ja en el que és la zona del pati de butaques, zona d'estar, mercadeig temàtics. Quan plantegem ja l'edifici, perquè això és com... no és un plano, intentem no mostrar planos, però per a que ho entengueu, no? Plantegem l'accés principal per el carrer Sant Josep, que era un dels accessos originals. L'accés que n'hi ha ara seria una eixida i damunt és necessària per temes d'eixides d'evacuació, perquè si ahir n'hi ha 600 persones, si tenen que eixir, necessiten i damunt per norma eixes dos eixides. I després l'accés dels artistes o un accés de servei o un accés més restringit. Tot el que veieu ara que s'ha marcat en taronxeta seria quan tu entres, no? I el que és tot el recorregut per el tema de les llotges que estan en planta baixa. I aquestes llotges, com en les dues fletxetes negretes que apareixen, quan arriben al final poden tindre eixida al pati de la banda de la platea. Ahir és on posem els banys, que també era on estaven originalment els banys en aquest punt, els camerins, i ahir una zona que és una zona restringida, per si se fan actes o per lo que siga, s'accedís per aquest punt, hi ha una zona d'almacenatge i de més. A veure, este d'ací que seria la planta primera. En la planta primera, aquestes dos sales que estan en el cantó, que ara tenen un mur i tal, les alliberem per a que tinguin relació en tot l'edifici i que tot aquest recorregut siga un recorregut públic. I aquest recorregut públic es fa a través d'aquest mirador. Per tant, si tu estàs en aquesta banda, pots recórrer-lo en U i acabar en l'altra banda. I el que incorporem són dos banys en aquesta planta primera, perquè pensaven que la gent que està en les llotges tindrà que baixar els banys. Per això la càrrega més gran de banys està en la planta baixa, però en la planta primera també portem dos banys en aquest punt. Aquesta seria aquesta imatge d'activitats que es poden fer que no són cinema o no tenen el punt focal de lo que és l'escenari, i ahí en la banda de dalt sí que veieu el que se'n diuen el tema del toldatge. I aquesta imatge ja seria la imatge de quan tu ja fa el cinema o fa el teatre o fa un concert, i sí que es veu com tota la zona de davant sí que és la zona per a la col·locació de les cadires, com tots teniu en l'imaginari d'abans, però també n'hi ha una zona, que és la zona de la banda que dona al mur mitjer, que és una zona en la que ho pot estar sopant, pot estar prendre's algo, pot estar assentat també i mirant el cine o l'espectacle o l'acte o el que siga. També veieu que ahir com es mesclen els tapissants en l'adoquí de la Junta Oberta, i a veure, este és un dibuixet dels nostres, resum de tot el que vos hem escoltat, i moltes gràcies a totes i a tots per escoltar-nos i esperem que vos agradi. Gràcies. Primer tinc que dir, no, pues, que és una meravella, pues, avui trobar-nos així al mercat
perquè si Castelló és ric en algú, és ric en edificis i en patrimoni molt emblemàtics. I avui, per tant, hem d'estar de celebració també, perquè hem descobrit quatre pavellons o pavellonets, que bueno, s'ha anomenat un tresor ocult, que de veritat és així. A banda de que en si el mercat ja era ben bonic, doncs, bueno, crec que ara li sumem un plus més, no? Crec i espero que diguem que vos hagin agradat, val? Perquè ha sigut un important esforç. I sí que m'agradaria fer pujar al meu company en esta legislatura, en este recorregut que anem a fer, perquè en política també hem de ser respectuosos i donar les gràcies quan tu no inicia un projecte bonic, un l'inicia, els altres l'acabem, perquè l'èxit al final del que l'inicia i del que l'acaben, l'èxit de nosaltres és per al poble i sempre per al poble, no és de ningú ni per a ningú, és per el gaudir del poble. Per tant, Òscar, sí, m'agradaria que estigués així. Bueno, bona nit a tots i a totes. Poca cosa que afegir, perquè bueno, després de lo del California, pues, però bueno, quan iniciem el projecte de fer arreglos en el mercat o recuperar el mercat tradicional, bueno, pues la veritat és que ens aportaran la sorpresa dels quatre pavellons, per denominar-los d'alguna manera. I bueno, ara ja estan recuperats, estan bé, després n'hi haurà la segona fase que recuperarem la teulà per el tema de goteres i se continuarà, bueno, crec que el més difícil serà arreglar el piso perquè és adoquí d'este d'hidràulic i això és complicat, però bueno, la intenció seria eixa i no res, moltes gràcies i continuarem treballant. Ara és un plaer, bueno, esta etapa nova que ens ha complit, que jo crec que, no sé si, crec que és la primera vegada que passa en Castelló. Sí, i bueno, pues així estem i bueno, contra tot aquell que pensava que seria inviable, pues bueno, així estem i estem portant-ho bé. Molt bé, molt bé. Sí. Per tant, n'hi ha que agrair, no? Els bons projectes, vinga d'on vinguin i siguin bons per al poble, sempre n'hi ha que agrair-los i el que he dit abans, no? La idea, l'inici, i a mi m'ha tocat pues, la gestió i l'acabar-lo, no? Dir que per a mi el mercat, com a família, com a mon pare s'ha criat ahir en el mercat, és de la quinta del mercat, va naixent en l'any 28, m'ho eixia així a vendre fruta i verdura i no sabia escriure ni llegir, i dient sempre que el mercat de Castelló era el més bonic de València. I bueno, jo crec que a nivell de València, a nivell d'habitants, és possible que el nostre mercat sigui dels més bonics. I per tant, crec que els pavellons que hem descobert, el tresor ocult, li añadis encara un plus, per tant, espero que tots el cuidem, li donem ús i té que seguir així. Continuem avui i aprofitem també per a presentar l'avantprojecte del California. No? El California és un sentiment demanat, és un sentiment del poble de Castelló. No? Sí que per a nosaltres ha sigut un plaer treballar en l'equip mentrestant. És un plaer molt gran, de veres que sí, hem estat supercontents. També dir que aquests projectes haguem d'apropar-los a la ciutadania perquè al final el polític de torn, pues, bueno, tampoc tinguem el per què triar si vulguem unes caires verdes o blaves, no? Al final pues, també ha de ser la gent que el gasta perquè és per al poble. Els projectes de l'Ajuntament són per al poble. Donar les gràcies a tota la gent que ha participat en aquesta il·lusió de recuperar el California. Per a nosaltres és un projecte il·lusionant i sí que és de veres que tots o totes teniu una imatge del que era el California abans, però com bé heu sentit a Irene, ni avui ens posaríem una bata de fa 70 anys, ni ens faríem una casa com fa 70 anys, ni res. I per tant, com bé han dit, hem de fer un edifici en el sentiment de recuperar l'essència del California, perquè sempre ho estarà per la gent que esteu ahí i ho hem de transmetre a la gent de darrere i a la gent jove que no sap res de California, però també ens hem d'adaptar i hem d'estar a les circumstàncies del que visquem ara.
El tema de la, del verd i tot és molt important. Jo no vaig a dir-ho tan tècnic com Irene, però simplement vos diré que a sempre estiu apreguem a 40, 40 i pico, 40 i l'estiu ha sigut menino i van a ser així. No? Imagineu-se el California, tot el que és un paviment d'hormigó. Quan tirarem a fer un acte o un cire d'estiu o algo, no podríem entrar en California, ens moriríem de calor, literal, perquè el canvi climàtic està ahí, és un fet, per tant, hem de construir arreglo a lo que hi ha i arreglo a estar còmodes i disfrutar-ho. A més, el que vulguem de California, jo crec que la foto de darrere és, per a mi és molt bonica, no? En el que engloba molt, o sigui, la platea, el lloc de disfrute, el donar-li, perquè al final el recuperar l'essència i construir un edifici. Construir un edifici té que ser més que la construcció d'edifici, té que ser el sentiment i sobretot l'ús que volem donar-li. Quan més ús li donem, quan més gent anem, quan més el cuidem, al final el benefici del poble és així. Per tant, jo dono les gràcies a totes les persones i que pugueu continuar i continuarem en el projecte si n'hi ha alguna cosa a canviar. Però donar les gràcies al meu regidor, Andreu també, que ha dedicat moltes hores al California. I crec que en el vídeo que hem passat per Saixes, pues, recull molt bé tota l'etapa tan bonica de California i ara ens hem de quedar en aquesta essència del California i acoplar-nos als nous temps, sense perdre mai la identitat. Val? Per tant, moltes gràcies a totes i tots per haver vingut. Espero que vos hagi agradat i si no vos agrada, nosaltres estem oberts a escoltar a tots. Perquè al final, California no espera per a l'equip de govern i per a l'alcaldessa, espera al poble. Val? Molt bona nit i ara disfrutarem d'un vinet d'honor. Vale?